Avui vull parlar-vos d'Alfons Hasselmans, no només per explicar les seves obres com a compositor, sinó per la importància que té ell en la història de l'arpa, perquè ha estat el que ha modificat la tècnica per a lograr un millor so. Veurem també alguns exemples que ens il·lustraran de com hem de tocar algunes obres. Ell va néixer a Bèlgica l'any 1845, però la seva formació musical va tenir lloc a Estrasburg, on el seu pare era el director del conservatori, perquè ell havia nascut en una família de músics. Va començar a estudiar l'arpa allí amb Gottlieb Krüger i més tard va passar al Conservatori de París, on va estudiar amb Ange Conrad Rimier. Aquí després va succeir com a professor del conservatori. Si anem cap endarrere, trobem que Krüger havia estudiat amb Paris Albers, el que havia estat anomenat el Liszt de l'arpa al seu temps. I Paris Albers havia estudiat amb Dizzy i Boxa, noms que tots nosaltres ens són molt familiars pels estudis. Boxa, a la seva vegada, havia estat alumne de Naderman i del Vescomte de Marengo. I Naderman també és un dels nostres coneguts per les sonatines que sempre toquem i estudis d'ell. O sigui que la seva formació havia estat sobre les bases tècniques comunes a Europa, després de superar l'etapa de la diferència entre 4 dits i 5 dits. Tots recordem que a les primeres èpoques de l'arpa de pedal hi va haver una discussió familiar entre els que volien tocar l'arpa amb 4 dits i els dels 5 dits, el que implicava una posició totalment diferent que feia que el tocar amb 5 dits, que també és possible, tingués un so molt més cantellut i van guanyar la partida dels 4 dits. En aquesta imatge podem veure com quedava la mà col·locada a l'arpa. El polze ben alt i els 3 dits enfocats ben avall. Però la distància entre el polze i el segon dit era inexistent, quedaven tots junts. Quina va ser la modificació que va introduir Hasselmans? Es va fixar amb els dits la constitució de la mà humana. Tots veiem que els dits no són tots iguals, tots tenen llargades diferents, i mentre que el segon, tercer, quart i cinquè tenen 3 falanges, el polze només en té 2. El polze pot accionar la corda de 2 maneres diferents. Accionant-la des de la base, on enllaça amb l'os metacarpià, i estirant cap amunt al màxim, pot articular, o bé articulant sobre si mateix, amb el que podem controlar molt més el so que es produeix. Aquesta va ser la primera diferència. Al mateix temps, va fer que les cordes passessin per la part del dit on hi ha més tou, més carn. I llavors el so també guanya molt. I amb això, separant una miqueta entre polze i els altres dits, ens queda un espai dins de la mà com que ens hi podria cabre una petita pilota. I aquí és la manera de la tècnica francesa actual que va començar ell, Hasselmans. Aquesta va ser la diferència. Llavors, què ha passat aquí? Que s'han creat unes escoles, diguéssim, divergents. Mentre que alemanys i russos han continuat amb la tècnica del temps de boxa, articulant, no sense articular el polze, accionant-lo des de la seva base, els francesos han continuat articulant. I algú pot dir, és que aquests no toquen bé? Com és que hi ha arpistes russos tan bons amb això? No té res a veure. El fet que una persona tingui una carrera brillantíssima no és fruit de la casualitat, és fruit de la qualitat intrínseca de l'alumne i, a més, el treball que ha fet.
però tothom pot arribar al mateix nivell. L'única diferència que hi ha entre aquestes dues maneres de tocar és el so. En aquesta pàgina hem vist el nom d'alguns dels deixebles més destacats de Hasselmans. Alguns d'ells també van ser bons compositors. Aquests noms són els que ens sonen més, perquè normalment la gent es recorda molt més del que ha quedat imprès, escrit, que no pas les coses que han quedat en concerts o com a mestres, diguéssim, no? Per tant, nosaltres coneixem molt bé d'aquí Renier, Tournier, Salcedo i Grangeny. Els altres no ens sonen tant perquè no van deixar obra escrita. Van ser, això sí, bons intèrprets i bons professors. Aquests alumnes eren molt diversos en edat, perquè fins i tot Renier, en principi, va ser professora de Grangeny fins que va passar al mestre, diguéssim. Tots van tenir càrrecs importants, però van treballar en àmbits diferents, amb orquestra alguns, amb conservatoris uns altres, de forma particular, com Renier, i molts d'ells van desenvolupar les carreres a Europa. Però Grangeny i Salcedo van anar a treballar a Nord-Amèrica i allí van crear dues grans escoles encara avui dia vigents. Tots aquests alumnes de Hasselmans tenien un record d'ell agredolç, sobretot de quan feien classe. En aquella època les classes eren 3 cops a la setmana, per les quals els hi feia preparar 2 estudis i una obra de memòria. I el que no ho tornava a fer malament mai més. Era molt exigent, molt, però a la vegada també, amb els alumnes obedients i treballadors, era una persona molt agradable i que, a més, durant les classes tenia costum de tocar, fer els exemples amb un so molt bonic que els estimulava a treballar. I ara vosaltres deveu pensar, i què té a veure tot això amb nosaltres, no? Si veiem amb aquesta fulla que hem vist ara última les derivacions de tots aquests alumnes primordials de Hasselmans, veiem que ells a la seva vegada també van ser professors d'altres persones que recordem els noms. Per exemple, Susan MacDonald, Nicanor Zavaleta, Lucille Lawrence, Rosa Balcells, Edward Witzenberg, Catherine Michel o Mariel Norman. Alguns d'ells encara són vius. Aquí és on trobem un punt de connexió, perquè Rosa Balcells, la fundadora de l'Associació Catalana d'Arpistes, va ser alumna a París de Micheline Kahn, una de les alumnes de Hasselmans, i els seus ensenyaments ens han arribat fins als nostres dies. La senyora Balcells va tenir una beca per anar a estudiar a París quan estava a punt d'acabar els estudis al Conservatori de Barcelona, amb la professora Dolores Sánchez. Dolores Sánchez era filla d'un senyor que es deia Pedro Sánchez, de Salamanca, que era músic professional també, que li va semblar que a les seves filles, Dolores i Juana, els hi aniria molt bé tocar l'arpa, perquè en aquell temps ja devia ser molt minoritari com ara. I a tal efecte es va desplaçar a París durant 2 anys per estudiar-ne. I quan va tornar va ensenyar a les seves filles. Mentre va residir a París, el senyor Sánchez va sentir a Hasselmans tocar en un concert, mentre que ell era alumne d'Ange Conrad Prunier, que també l'han vist a la fulla dels professors de Hasselmans. Llavors, per aquesta circumstància ens trobem que quan la senyora Balcells va anar a París amb la senyora Kahn, a la primera classe, que ella li va portar l'Impronto de Fauré com a presentació, tècnicament li va trobar tot bé. No li va fer cap observació. Només li va dir, t'hauries d'acostumar a tocar de memòria. En aquell temps no era gaire costum. És l'única cosa que li va trobar. Per què? Perquè els antecedents són els mateixos. Alguns anys després
La família Sánchez es va traslladar a viure a Barcelona i les seves filles de Pedro Sánchez, Dolores i Joana, van entrar com a arpistes al Gran Teatre del Liceu. També feien lliçons a casa seva o a casa dels alumnes. En aquella època, les persones que es podien permetre el luxe de tenir classe d'arpa eren persones benestants a les quals els agradava molt tenir les lliçons a casa mateix. I això és el que feien elles. Mentre Dolores va continuar al teatre molts anys, fins a la seva jubilació, i allí va conèixer el seu marit, Francesc Puiggener, el primer viola, la seva germana Joana es va dedicar a fer les lliçons a casa. Més tard, el 1886, va ser quan l'Ajuntament de Barcelona va crear l'Escola de Música per a vestir de músics a la Banda Municipal de Barcelona. Aquesta va ser l'inici del conservatori actual, diguéssim. Però en aquells primers cursos no hi havia classe d'arpa, hi havia altres. Els instruments de vent, naturalment, corda, piano també. No va ser fins allà el 1895 que van voler incorporar també l'arpa. Llavors el director, en aquell moment, que el mestre Rodoreda tenia el seu equip directiu també, va voler posar una professora a dit, diguéssim. Això és una anècdota que explico ara, però com que és real també s'ha d'explicar. I la senyora Sánchez, que tocava molt bé, se'n va enterar. La senyora aquella que volia posar era una persona de l'aristocràcia, però més aviat com un tipus amateur, diguéssim. I per arreglar-ho va cridar el senyor que li portava l'arpa. Llavors es portaven les arpes pel carrer, ni camionetes ni res, perquè no s'havia inventat. Jo crec que encara algun cotxe, però poca cosa. I que els homes la portaven així al braç. I a l'hora de dinar es va presentar a casa dels directius de l'escola de música, amb aquell senyor amb l'arpa. Entrava i els hi feia un recital. I un cop acabava el recital deia «Así se toca l'arpa» i se n'anava. On va fer 3 o 4 visites d'aquestes, devien parlar entre ells i naturalment la plaça va ser per a ella, que la va estar exercint fins l'any 1938. Això, ara podeu dir, bueno, a què venia això, però a mi aquestes històries antigues m'agraden molt, igual com tenir la foto de la senyora Sánchez a l'aula d'arpa del conservatori, i penso que hi hem de pensar sempre en els que han estat abans que nosaltres. Per altra part, durant els anys que Rosa Balcells va estar al conservatori, que va ser del 1940 al 1984, va tenir gran quantitat de deixebles. Jo he posat en un full també el nom de les que s'han dedicat més professionalment a l'arpa. Tot seguit veurem alguns exemples de l'ús del polze i les recomanacions que en fa Hasselmans. El seu estudi melòdic és com un festival de polzes. Gairebé sempre la melodia la fa el primer dit. Jo el que aconsello per treballar aquesta obra és primer fer-ne una lectura, etcètera. I quan ja ho tenim llegit, passem a treballar el polze. Que no ens surtin tots iguals. Al treballar-lo sol, podem veure si tenim el so ben igual, precisament per després fer-lo ben diferent. Poder fer les diferenciacions. I després ja ho podem tocar tot.
que la melodia ara la comparteixen, la segona pàgina precisament és l'única que té els arpegis en sentit ascendent. I aquí la melodia està compartida pel pols i pel segon dit. Aquest segon dit actua al mig d'uns arpegis que surten tots els dits, però hem de saber diferenciar ben bé qui és melodia i qui no. Aquest do li haurem de donar un tracte molt específic, com apoyant una miqueta la nota. I també aquí no ens convé preparar ipso facto, que sempre dic jo, perquè matarem el so del si. Us fixeu que el tapo, el deixaré vibrar. Ara passarem a un altre exemple, que serà la barcarola de Grangení. És una petita obra que està en un petit recull de 3 obres i aquí al cant surt també el polze, que està repartit amb altres dits. Aquest sol, que el toca el polze, també es podria tocar amb un altre dit, però això està fet amb la intenció de que tinguem preparat el si i puguem modular molt el volum de so que li volem donar al sol. Un altre compositor que ha estat molt important per l'arpa és Jean-Michel Damas. Jean-Michel Damas era fill de Micheline Kahn, que era la professora de la senyora Balcells, i tot i que ell tenia una formació com a pianista i va ser professor de solfeig del Conservatori de París, va escriure molt i molt bé per l'arpa, perquè tenia aquesta formació a casa i segurament la seva mare li devia repassar tot. Sempre que tenim obres escrites o bé per arpistes o gent molt propera, com aquest fill d'arpista, estem de sort, perquè sabem segur que les coses seran tocables d'una manera senzilla, amable i fàcil. No com ens passa quan hi ha transcripcions, sobretot de piano. Uns instruments que s'escriuen aparentment molt igual i en realitat són molt diferents. En aquest estudi, número 2 dels 12 estudis que té ell, hi ha un fragment en el que també es combina melodia amb uns arpegis. Aquí hem d'entendre molt bé qui és qui de cada cosa. Hem de diferenciar qui és la melodia. I ara ho diferenciarem.
va continuant, però aquesta és la part central en la que també ens trobem en un cas d'aquests. Aquí ens convé molt tocar aquest do, agafant ja la propera nota del quart, per donar-li el volum que volem exactament. I després del la, que també és melodia, ens convé molt deixar anar, no preparar el do, sinó, sentiu la diferència? Aquest do quedarà sec, si el preparo de seguida. I hem de deixar que vibri. Això de preparar instantàniament, que és una cosa que en principi és tan necessària, a vegades, per melodies, ens pot convenir fer-ho una mica diferent. I ara ja per acabar, veurem un altre estudi, que és un compositor italià que es diu Ettore Pozzoli, també pianista, però que també va estar assessorat per una arpista que es deia Maria Grossi, que té un mètode d'arpa, i ell va escriure una sèrie de petits estudis i uns estudis de mitja dificultat que normalment també es passen als centres de música on s'ensenya l'arpa. Aquest estudi 29, que és un dels meus preferits, de quan en quan als estudis n'hi ha un de molt maco, pel mig, diguéssim. A vegades costa de trobar un estudi maco, però aquest ho és. Aquí tenim una melodia en què hi ha unes notes repetides. Com a exemple aquestes notes. Una nota repetida en qualsevol instrument pot ser una cosa interessant o pot ser una llauna, diguéssim, com una mica tipus despertador. Llavors hem de mirar que aquests 3 sis que tenim al principi els donem una força diferent. Els finals de frase corresponents. I aquí pel mig hi ha tot l'acompanyament de semicorxeres, però aquestes són les notes que hem de destacar. Va continuant l'estudi, una altra pàgina, amb aquesta mateixa dinàmica. Polzes, cantats, alguna vegada amb un segon dit, i arpegis que sempre han d'estar en una fase molt més baixa de sonoritat. Bé, arribem ja al final d'aquesta presentació de l'obra de Castlemans. Més que explicar el que va fer, que és importantíssim per nosaltres, i hem de procurar tots seguir-ho. Ojo, que això no només que avui s'hagi explicat, ja no en fem cas d'aquestes col·locacions. Polze alt, sí. Polze articulat, també. Polze ben separat del segon dit, també. Era Salcedo que va dir, entre el primer dit i el segon hem de veure la panoràmica de la paret o una panoràmica d'un paisatge. Aquí hi ha d'haver sempre una obertura, mai tancar així la mà. I per altra part, com aquests exemples que hem fet de Poulsen, n'hi ha moltíssims. Per exemple, la chanson de Mai, també de Hasselmans, també comença igual, amb el mateix Poulsen cantat. D'aquestes coses en trobareu moltíssimes, que sempre sabeu què és el que volien els compositors i de quina manera podeu trobar el resultat de millor so.